El Servei d'Ocupació de Cardedeu també nota els efectes de la crisi. En comparació a l'any passat, s'han atès a més persones que s'han apuntat al club de feina amb més experiència laboral que actualment es troben a l'atur. Retallades aquí ens han afectat d'una forma molt significativa. Primer, perquè el volum de persones que estem atenent és important. Potser no són persones que venen per primer cop a la borsa de treball, sinó que són persones que ja hem vist en altres moments que han estat en recerca de feina i el que necessiten és orientació perquè estan una miqueta perdudes, desorientades en tot el tema de la recerca. Per què? Perquè hi ha moltes menys ofertes de feina, perquè tenen més necessitat d'urgentment trobar feina, busquen els serveis de proximitat, ja que bueno, avui dia la recerca de feina està molt en temes d'internet i borses de treball, però busquen feines que puguin tindre resposta de les candidatures que ells presenten. No? Des dels serveis locals d'ocupació el que estem intentant és posar-nos una mica més al dia i coses que abans no fèiem ara estem fent, com per exemple doncs, més contactes amb empreses, estem intentant que tinguin més informació directa sobre el mercat laboral, que puguin estar també més al dia amb tot el que afecta a nivell de canvis legislatius. En principi, des d'ocupació no, estem rebent les subvencions que fins ara hem tingut. Sí que estem una mica inquiets perquè sabem que el Servei Local d'Ocupació pot quedar afectat per totes les subvencions de la Generalitat, que aquestes sí que han retallat en sec, i el 80% de subvencions que ens donaven a nivell d'ocupació no ens les donaran, o sigui, afecta a plans d'ocupació, contractes que feia l'Ajuntament de Cardedeu per treballar els diferents departaments. No? Aquestes venien de Generalitat i aquest any ja ens han dit que no vindran. Davant la crisi, no tothom està informat sobre els efectes de la retallada econòmica. És per això que hem parlat amb el gestor Ramon Carceller, perquè ens expliqui què està passant. Des de fa dies s'està parlant de pujades de l'IVA de cara al setembre, una pujada que afectarà tant els consumidors com els mateixos botiguers. Però aquesta pujada de l'IVA afectarà més en segons quins sectors. Efectes de l'IVA, la reforma que va sortir publicada el dia 13, amb efectes immediats, com sempre, portem doncs, sortint amb el tema del butlletí oficial de l'Estat cada setmana coses noves, però aquesta és bastant important perquè doncs, amb efectes de l'1 de setembre, com deies, canvia els tipus impositius de l'IVA i canvien retencions de professionals. Lo principal, així perquè tothom planerament pugui saber més o menys en què fan o en què els hi afectarà, és que el tipus d'IVA general, que estava en el 18%, passa al 21%. Això signifiquen 3 punts d'augment per tots els tipus de productes en general. Activitats com turisme o d'espectacles passen d'estar del 8% de l'IVA al 21%, però els elements de primera necessitat no l'han tocat, fent que el tant per cent de l'IVA no canviï. També n'hi ha altres coses, com per exemple pugui ser doncs, els objectes que només puguin ser qualificats com a material escolar, aquests que estaven al 4% passen al 21%, i hi ha com una cosa que doncs, s'ha augmentat força doncs, en els serveis funeraris, que del 8% passen al 21%. Això, a grans trets, és la gran modificació que han fet. Això suposarà pagar, rascar-se la butxaca més cada setmana o cada dia que vagis tu a comprar. Els professionals dels diferents sectors hauran de rectificar les retencions que practiquen pels seus serveis professionals. Formes bàsicament no estan enfocades doncs, pel tema d'administració. Sí que l'administració com a tal haurà de pagar uns serveis que estan subjectes a IBI, a l'IVA, i això els generarà un sobrecost, com a qualsevol consumidor final. Però aquest Real Decret no està tan enfocat en el tema doncs, de les administracions locals. S'està preparant a l'altre, que doncs, és el que s'ha comentat a la premsa, doncs, que doncs, reduir el nombre de regidors, d'ajuntaments, tot això, però tot això encara en aquests moments jo ho veig una mica tendre. No està res concretat i que jo crec que això s'haurà de pactar i negociar entre totes les forces polítiques, perquè una cosa és el tema d'impostos i de recaudació directa, tal com ho fa ara l'Estat, i una altra cosa és organitzar políticament els ajuntaments. La reforma del dia 13, que entra en vigor l'1 de setembre,
no té una implicació a nivell directe per a l'Ajuntament, que no sigui que li costarà més pagar certs serveis. Per què? Doncs perquè s'ha incrementat el tipus d'IVA, igual que qualsevol consumidor. Que doncs suposo que s'han prioritzat altres coses, és a dir, si l'Estat no té diners per pagar les nòmines a final de mes, per exemple, doncs prioritzen poder pagar les nòmines a final de mes que, doncs, que la gent consumeixi menys. A grans trets, una de les grans banderes electorals del Partit Popular va ser no pujarem l'IVA, perquè doncs, la idea era no malmetre l'economia més del que ja està. Pues, doncs, a l'augmentar els preus, el que estem fent doncs, és reduir l'activitat econòmica. La gent comprarà menys, segurament, gastarà menys, i aleshores les empreses vendran menys. Ja no diem el que afectarà això en el tema d'atur, coses així. És un peix que es mossega la cua, com sempre. Però no només es veuran afectats els botiguers i els consumidors, també els aturats veuran afectades les ajudes per part de l'Estat, ja que s'han reduït les prestacions dels fons de garantia salarial. Aquest fons el que fa és pagar els salaris i les indemnitzacions als treballadors en els casos d'insolvència salarial per part de les empreses. Això s'ha reduït gairebé una tercera part del que es pagava normalment. Quan un cobra una quantitat cada mes i sap el que cobra, doncs s'ajusta les seves despeses al que cobra, doncs l'Ajuntament igual. Si li ha caigut la recaudació, com és lògic que hagi caigut, per les circumstàncies econòmiques, doncs ara resultarà que no podrà pagar tot el que ja tenia pensat pagar. Per tant, retallar, reduir despeses. Mm-hmm. És normal. És normal. En èpoques de crisi sempre és així. Per poder tirar endavant, l'Ajuntament de Cardedeu haurà de recórrer a la recaptació d'impostos. Davant d'aquest ambient d'incertesa causat per la crisi econòmica, molts de nosaltres ens preguntem quan acabarà. És per això que hem volgut conèixer algunes de les opinions dels cardedeuencs. Veus el final de la crisi i com penses que es pot solucionar? Costa de veure el final de la crisi, la veritat. Suposo que d'aquí uns anys, més del que ens pensem. I com es pot solucionar? La veritat és que d'entrada canviant els polítics que tenim. Això seria un gran què. I després, doncs, intentant que les caixes i els bancs comencin a donar crèdit. És que no hi ha una altra manera i començar a vendre pisos i que hi hagi altre cop moviment de diner. És l'única manera, que la gent perdi la por a consumir, però esclar, totes aquestes apujades de tot i ens van collant i al final la gent no arriba al final de mes. I així no crec que se solucioni. La verdad que subiendo los impuestos y no haciendo nada, de esta manera lo que nos va a llevar a todos a la ruina. Porque aquí pagamos muchísimos impuestos y de verdad que hay ceras, por ejemplo la cera de la calle de la administración, que es que da vergüenza, porque no caben ni los carros de un bebé. Jo crec que la crisi és motivada per la incompetència dels polítics que tenim aquí a Espanya i sobretot també aquí a Catalunya, perquè tenim en compte que si anem a mirar el Banc d'Espanya ha sigut el primer en què no ha posat els nassos sobre la taula, per dir-ho d'una forma, i en canvi ara ens trobem tal com ens trobem. Què ens trobem? Pues que els polítics estan cobrant sense baixar-se els sous i baixar-se res, i en canvi aquí la paguem pues, tots els de peu. És a dir, què voleu que fem? El poble, al final, pues, passarà el que té que passar. Té mala solució, perquè ells no afluixen. Ells no es treuen els ingressos. Tenen uns bons ingressos i ells no se'ls treuen. I, per tant, ells van tirant de veta. Digueu-me quin polític ha dimitit. Cap polític ha dimitit. Tots van tirant de bote. I, per tant, què passarà? Déu sabrà el que passarà. Però gens bo. Carrers buit, que no tenen res, només tenen una cadira i una taula, i un sou, doncs, escolta, no, m'estem de vacaciones, maco, ja en demanarem, i coses d'aquestes, però esclar, totes aquestes coses no estan a la mà nostra, estan a la mà d'ells, i així s'arreglaria Cardedeu, Granollers, Barcelona, Catalunya, Espanya, França, Itàlia, Portugal, i etcètera, etcètera, etcètera. No volen que solucioni, o sigui que si tinguessin interès es veuria, però no volen que solucioni. Hi ha gent que té molts interessos que Espanya estigui així. Jo no sóc economista, però vaja, crec que si la gent no consumeix, no hi ha riquesa. Llavors, si a mi em pujan l'IVA, no compraré segons quines coses.
que no tinc la resposta. S'ha d'esperar una miqueta, però està claríssim. Des de dintre no podem arreglar-ho, només es pot arreglar des de fora. Si des de fora ens ajuden, podrem un altre cop tornar a pujar. Si no ens ajuden, malament rai. Començar pel govern, que ells mateixos s'abaixessin una miqueta, en vez de tant retallar els pobres treballadors, que s'ho retallessin ells. La veritat, saps què? És que fa molt de temps que no miro ni les notícies, ni miro els diaris, ni m'interessa gaire el tema, perquè llegir, mirar i tot això em fa estar en un estat més decaigut. I estic molt millor sense mirar-ho i tot, i em sento millor. I crec que la feina em va millor si deixo de mirar les notícies. Al final de la crisi no el veig jo, ni el veu ningú, i la veritat, no tinc ni idea com s'ho